La nit estèrica, el teu magazín nocturn. Va, doncs, i com hem dit, ens acompanya el Jordi Cubino. Molt bona nit, Jordi, què tal? Com estem? Bé. Aviam, et sentim o no et sentim? No et sentim, Aquí dins no el sentim, no? No el sentim. Ara sí? Ara el sentim. Hola, Jordi. Hola, Jordi, què tal? Passeu bé una estona, no? Clar que En plan sí. improvisat. Com ha anat aquesta tercera edició? Com la resumiries, la tercera edició d'Eufòria? Ostres. Que ara ja ha acabat, perquè vau acabar la Sí, setmana es va acabar passada, no? divendres, sí, sí. Uh-huh. Per mi ha sigut com molt especial, en general. Ha sigut molt guai. A més, hem anat molt bé d'audiència, he superat l'audiència de l'any passat, o sigui que ja és la bomba. En una tercera edició, que un talent show és molt complicat, que superi audiències, i la tele està molt contenta també, o sigui que molt bé. I, bueno, jo he descobert l'amor etern i aquestes coses. Però, bueno, és el que hi ha. Sí, sí. Ja dèiem que, bueno, les comparacions són odioses, Sí. però no crec que et mullis, però si t'haguessis de quedar amb alguna de les edicions, en quant a nivell o en algun aspecte, o bon rotllo, deixa'm un bon rotllo. Sí, no sé, és difícil, perquè la primera va ser la novetat, ningú s'esperava el que ens passaria, perquè va ser un programa i tothom deia, un programa de TV3, ja veuràs el que faran aquests, no? I de sobte, bum. La segona va ser com de manteniment, i aquesta han tornat una mica a l'esperit de la primera, buscant més personatges. A la segona eren més cantants més en plan acadèmic, o per dir-ho d'alguna manera, i a la tercera han tornat una mica a buscar personatges, no? Que és el que crec que hem aconseguit aquest any. Que va guanyar el Lluís. Va guanyar el Lluís, sí. Tota una sorpresa, no? Per tots Suposo, va ser la una gent. sorpresa, Sí, realment, sí. perquè tothom donava per favorit el Julien, i donàvem ja per segur que era el Julien. Però mira, a última hora, aquest programa dona moltes voltes. Sí, sí, El Frederic, que tu el coneixes Sí. també, va entrar bueno, no repesca, es diu reentre, no una repesca ben bé, i amb sembla que va ser un 70 o 68% molt heavy, Sí, i la sí. setmana següent va caure. O sigui, que Eufòria és així. Sí, és super raro, no? Perquè dius, de cop sembla que l'hagi votat molta gent, I de sobte, cop no els allò. vots varien molt. És que jo, així com altres edicions es votava els personatges, aquesta edició es vota molt l'actuació de cada dia. De cada dia. Sí. I a més hi ha trasbasos de vots. Per exemple, depèn de qui caigui la setmana anterior, que és el que va passar a la final, hi ha una sèrie de vots que queden, per exemple, els vots de la Misty, on van anar? Clar, aquí es divideixen, clar. Els vots de la Misty, de la Lluna, de molta gent, clar, tots aquests vots es van redirigint, perquè la gent vota el mateix, no? I llavors, Clar, perquè deien a vegades per les xarxes que, no sé, amb els duets o tot això, que hi podia haver-hi alguna no direm tongo, però alguna d'allò, saps? Però m'imagino que si per vosaltres és difícil de saber qui pot guanyar, pel públic també més, no? A qui pot votar. És que, a més, això que em fa molta gràcia, això del tongo. Nosaltres ens quedem, si veus vídeos nostres a la xarxa, ens quedem sorpresos quan van dir-ho del Julien. Ens va quedar tots amb una cara perquè ningú ho sabia de l'equip, a més a més. I tot això, evident, està auditat, a més a més. I la gent és la que vota, o sigui, està votant la gent, no som nosaltres. Jo tinc la potestat de, des del bar, nominar. Per exemple, jo puc posar a la zona de perill una persona, però jo no sé qui escolleix qui surt. O sigui, jo poso 2 o 3 persones junt amb el jurat i la gent escolleix. I escolleixen. Clar. L'últim cop que vas venir parlàvem també dels càstings, no? Sí. Crec que estàvem engegant la segona edició o alguna cosa així, o aquesta mateixa. Això, tu com vius el procés? Ara parlaves del Frederic Strand, que va entrar de repesca. Sí. Com vius l'evolució dels cantants des de l'inici al final? Vull dir, suposo que també part d'orgull de sentir-se responsable de la millora. Sí, jo crec que tot l'equip es sentir responsable. A més, l'última edició, els càstings va ser curiosos. Van fer-ho a Plaça Catalunya, per primera vegada, que vam estar 3 persones, jo era un d'ells del jurat, i després un posterior càsting amb 80 persones més, i la veritat és que va ser interessant veure l'evolució. Hi ha gent que ha evolucionat menys, perquè nosaltres estàvem molt Només es feia a Barcelona, perdona, el càsting? Sí, el a càsting... altres ciutats? No, es va fer a Barcelona aquesta vegada. Vas fer un general, i què passa? Que és el que et deia, que hi ha gent que sí que es veia ja establert com a la seva carrera molt clara, i altra gent que ha evolucionat molt a dintre del programa. Això passa cada any, Jo crec que sí, el dia a dia es veu molt això. I parlaves dels càstings. Clar, ens has parlat de que al principi, les primeres vegades, havíeu com escollit més talent i tal, però que en aquest buscàveu més el personatge un altre cop que a la primera. Això, o sigui, aquesta decisió d'on surt? És una cosa vostra? És una cosa que ve des de la tele? Direcció? No, és a dir, nosaltres buscàvem ser diferent del càsting de l'any passat. Buscàvem bons cantants, buscàvem les dues coses, que sapiguessin cantar bé, que s'afenguessin, i després que fossin personatge. Quan dic personatge, que duguessin joc a la tele. Que, per exemple, al càsting final nosaltres escollim de les 90 persones, a la final queden 3 de cada perfil, com diem, no? I del perfil, d'aquests 3 van caient d'un en un fins que queda un de cada perfil. I si et fixes, hi ha perfils molt marcats, i és el que anem a buscar.
Doncs, i llavors, clar, d'aquestes 3 temporades suposo que és difícil que tots els concursants acabin tenint una carrera musical És molt complicat. a darrere, no? És molt difícil, i més com està el mercat ara mateix. Clar. Heu de comptar que cada dia es publiquen 100.000, 100.000 cançons a És que- Spotify. Llavors, entre aquest mar, algú que sobresurti és molt complicat, és molt difícil. És que, clar, és difícil. molt... Tenen el pas televisiu, que això és molt interessant, Mhm. però s'han de lluitar ells. Jo els dic, després del Sant Jordi, quan s'apagui les llums de Sant Jordi, que tenen Clar. 15.000 persones davant al matí, 15.000 a la nit, aquello no tornar a passar poder mai més. Ara parlarem d'aquest Sant Jordi, però Sí. això, tenen més números de triomfar, molt entre cometes, els finalistes que el que surt eliminat a la primera Depèn. Home, aviam, evidentment ho tenen més fàcil, perquè la gent els coneix més, no? És a dir, si estàs cada gala, al final la gent et coneix. Si es passen només una gala, evidentment tens menys coneixement. Això és veritat que tenen no més com dir-ho, més oportunitats, no perquè sigui millor o pitjor, sinó per l'exposició televisiva que tenen. I ara per a les 15.000 persones, Sant Jordi, Sí, 2 actuacions al mateix dia, sí, entenc? matí i nit, bueno, matí i tarda, sí. I estem pendents de si tu hi cantaràs, també. Com va això? No ho sabem. No se sap. No ho sabem. No sé, veurem. Aviam què diu la Marta, també. Això, perquè Amb la Marta. Clar. amb sí. la Marta Torner Sí. vau cantar. Sí, en el programa directe. van cantar, sí. Sí. No sé, ja veurem. Sorpresa. I De moment hi ha una sèrie de i coses com estan sent els assajos pels nanos De fet, d'aquest tinc ara Palau Sant l'assaig. Jordi? Bueno, estem començant ara els assajos, tenen 3 setmanes per davant. Clar, passar d'un escenari que, tot i que és gran el nostre, passar a un Però Sant clar, el Jordi, Sant Jordi que és immens, que i la és- pressió que porta és És que és complicat. superbèstia. I llavors, clar, s'està reestructurant tot, és a dir, les coreografies, en comptes d'estar fetes amb 10 metres, estan fetes amb 40 metres, i tota la posició d'escenari canvia, la pantalla és diferent, el so serà diferent. Llavors, adaptar-se amb això, sobretot, el més complicat és adaptar-se a l'espai, és el més complicat. Hi ha algun assessorament psicològic perquè passes no diem de 0, però de 0 a 100 aquesta exposició Això ens ho pregunten en molt, directe? ens ho Ostres. pregunten molt. El que és professional, no, però sí que, per exemple, el Dani, que és el meu company, fa una mica aquesta funció. És a dir, cadascú té la seva funció. Jo soc el productor musical que fa tots els arranjaments, les bases, la part musical la porto jo, i, per exemple, en aquest cas, i el Dani doncs, fa aquesta part de lo que és l'acompanyament al concursant, no? Fa una mica d'això de coach poder emocional, per dir-ho d'alguna forma. I això serà el 30 de juny, 30 de juny, oi? sí. I bueno, a veure, hi haurà també gent d'altres edicions en aquest Sant Jordi o no se sap tampoc? No se sap. Això forma part de la sorpresa. Vale. Està confirmat, oficialment el Miqui evidentment estarà l'Alfred també estarà, i l'Helena Gadel sí que faran 3 duets. Això està confirmadíssim. I després hi ha coses que deixem a l'aire, perquè si no tindria emoció, ja ho veureu. La sorpresa, no? Clar. Va, doncs parlem també una mica de Jordi Cubino, no només d'Eufòria. Aquí estàs gravant ara, si es pot dir. Estàs gravant algú... És que sí, però sí, com sempre, sí. No? Potent, sí. Sí? 4 o 5 coses que tinc pendents, que a més tenia pendents de fa un mes i mig de gravar-les, i sí que haig d'anar a Madrid i a Itàlia a gravar a 4 persones que són bastant conegudes, que és la meva feina habitual. Eufòria per mi és un extra, no? Però vull dir, bueno, un extra que et menja tot el temps, perquè estic 4 mesos full time amb Eufòria, això sí que... I una de les teves cançons més importants que vas composar, que és el Corazón Latino del David Bisbal, Sí. t'esperaves que tingués la repercussió que va tenir? No, sincerament no. L'altre dia m'ho preguntaven, perquè ara, que això ja en parlarem un altre dia, si voleu, el dia 25 s'estrena un documental bastant important, que és una coproducció de TV3 i Televisió Espanyola, que es diu Megamix i tal, ja ho veureu. Clar, que això és una dels Megamix, Sí, això és una altra cosa. Sí, ja parla també. d'aquells anys, són 3 capítols Sí. d'una hora, s'estrena en prime time, a més, i jo sóc una de les persones que surto allà fent comentaris i tal, i m'han preguntat per això, ho ha fet la productora del Jordi Évole, i m'han preguntat, escolta, què va significar per tu escriure Corazón Latino, no? 4 milions de discos, més tot el que ha vingut, no? I vaig dir, doncs mira, va ser un punt d'inflexió per moltes coses, vaig passar d'un tipus de producció a treballar per Alejandro Sanz o Pablo Alborano, molta gent, que m'ha obert moltes portes aquesta cançó. I sol ser així? És a dir, que no poses expectatives, tu acabes la cançó, es llença i... És que no ho sabíem, clar, la música té això de màgia, que mai saps si Clar, agradarà o Però no. vull dir, sorpresa. tu a vegades sí que acabes un tema i dius, buah, això... Moltes triomfarà. vegades diu uah sí i a vegades no passa. Ah, sí? Sí. Home, evidentment, quan triomfes perquè ja més prèviament has dit uah sí. Vale. Però és complicat, No és fàcil el món de la música. I algun que t'hagi sorprès que dius, bueno, aquest serà un tema més.
Vàrios, dels que he fet, vàrios. Per Luis Fonsi he fet alguns que pensaven que no serien, ens van donar hasta un Billboard americà, o sigui, que dius, sí, és que és molt heavy. Jolín. Sí, dius, que bèstia, no? Quan em van trucar vaig dir, ostres, si s'ha d'anar... Sí, Comor. I jo, a més que estic aquí al costat, imagina't anar, apa, vete a Miami o vete a recollir un premi. Dius, hosti, que sóc de poble. I ara has dit nom d'artistes reconegudíssims, però això, perquè la gent també es faci una idea, bueno, jo també, des de la ignorància, aquest treball amb l'artista, quant de temps dura, com és aquesta afinitat, com ho feu? Depèn del tipus de treball. Per exemple, jo soc productor i compositor. Aleshores, quan composo, si composo per un artista que m'ho encarrega, em composo jo sol i després produïm. A vegades composo amb l'artista, perquè l'artista has de tenir molt en compte. No pots, vull dir, has de tenir el seu beneplàcit, sobretot respectar el seu esperit. No pots distorsionar la imatge ni l'estil d'un artista. I és treballar molt, molt a prop. Si és un single, són 3 setmanes de feina bastant intensa. Perquè ara, abans es feien àlbums, ara són singles. Ara tothom treu single, 2 mesos single. 3 setmanes un single, Més o menys, sí, més o menys. I amb els deures fets de casa, sí, evidentment, sí. dibuixada. Sí, entre això i la previsió del llançament, sí. En aquest sentit, o sigui, quan tu treballes amb artistes, o sigui, tu composes i ja està, i a vegades et ve algú, mira, estem composant un disc per Alejandro Sanz, tens temes i tu treus allò de... La carpeta, no? La carpeta, doncs mira, tinc aquí uns quants temes, unes progressions d'acords que tinc aquí. O és més de... Em ve i em diu, mira, estem composant un disc que volem que vagi en aquesta línia, treballo. Si és més per encàrrec o ets més tu que... Hi ha de tot. Generalment moltes vegades et truquen i et diuen necessito un tema per tal. O a vegades et diuen estem buscant temes per, jo què sé, Ricky Martin. I presentes aleshores el productor, que potser no sóc jo. A vegades soc compositor només, a vegades compositor i productor i a vegades només productor. Es colleixen entre ells i fan una selecció de... Potser els hi arriben 3.000 temes. Els 3.000 temes van filtrant fins que decideixen que surt, no? Sí. I posen certa pressió als artistes o les discogràfiques en quant a deadlines, dates d'estar per tal. Sí. Això per crear també una pressió que ja has de tenir rodatge, no? Sí, però després de la pressió de la televisió, de veritat que... això de la tele és per ahir. Et truquen a les 7 del matí, ja tens fet això, però si no m'has encarregat. Sí, més amb el tema de les músiques. Sí. I també el disc de la Marató, no? Ja l'estic gravant, a més, el disc de la Marató d'aquest any. Sí, ja porto 20 anys fent el disc aquest. 20 anys fent el disc de la Marató. Sí, 20 anys. Sí, aquest any a més faig l'aniversari i és guai, està molt xulo. Està molt bé, és molt interessant, a més tracta les malalties respiratòries i hi ha gent com bastant important i sorprendrà molt que estiguin. Està guai. Que sí, molta gent de fora. No es pot dir, eh? No m'ho deixen dir perquè és un dels secrets més guardats de la tele i no poden dir. Però anireu veient, ja veuràs. Quants mesos et porta això? Perquè el disc de la ja Marató. estàs en ello, però quan engega tot això? Nosaltres comencem a treballar al febrer-març pel disc de la Marató. Febrer-març? Sí. I surt al novembre. I surt al novembre, això t'anava a dir. Però clar, treballem no seguit. Per exemple, ara faig un single, al mes que ve faig un altre, perquè depenem molt de disponibilitats dels artistes. És a dir, com que a mi sempre em toquen a mi, com a artistes una mica grossos, clar, les seves agendes són molt complicades. Aleshores, per exemple, jo aquesta setmana que ve gravo un, d'aquí 2 setmanes gravo un altre, però després a finals de juliol no gravo un altre, i al setembre en gravo 4. Després, depèn d'ells, no, també. Aleshores, és espaciat en el temps, no és una cosa clar, que perquè sigui. si són artistes molt tops no el pots trucar i dir-li vine demà al dematí. El primer hàndicap, que tu li has de dir has de cantar en català. El primer que has de dir, jo no parlo català. No és fàcil. Clar. Però es predisposen molt, I com ho fan? S'aprenen? O sigui, la cançó... Jo quan treballo amb ells, per exemples que puc posar, no sé, l'últim que he fet a Albano o a Pablo Alborán o coses d'aquestes, jo els hi faig la fonètica. Aleshores els hi faig escrit fonèticament com es pronuncia. I estic jo amb ells a l'estudi i aleshores si fas això, no, això es diu així, i ells et repeteixen el que han de fer. Que a vegades diuen, ostres, és que esto no me sale, i surt. I tant. Sí, que sí. Bueno, sí, està clar, ho veiem cada any en el disc de la Marató i cada any se supera, vull dir, cada any Aviam aquest any, ja veurem. Abans l'Otto et comentava el tema de diferents temes per encàrrec. No sé si tens una àmplia, una carpeta plena i plena de temes allò a la recàmera, a veure quan surten. En tinc però no en tinc tants en aquest moment, perquè hi faig servir molts. En dec tenir 12 o 15 ara mateix, que estan allà. Aquest mes n'hi ha 2 que ja s'estan agafats, que me'ls van agafar, però n'hi ha. I quan se'm va acudint, el problema que tinc jo ara és el problema de la tele, que em menja tot el dia. És que, clar, la gent, darrere un programa com Eufòria, ostres, és complicat, perquè totes les músiques es penja la gent, esto se baja en el playback de YouTube. No. Es fan a mida, s'editen a mida, els seus tons, se'ls grava tot de zero. Fetes per l'ocasió, clar. Clar, i tot de zero, vull dir, es toca tot de veritat, tot de zero, no? Que això és una feina que no es veu perquè hi és molt complicat. Clar, i suposo que al principi del programa és encara més complicat perquè són 16 concursants, no? Són 16, sí, i després va baixar i torna a pujar. Nosaltres treballem 3 setmanes abans. És a dir, nosaltres tenim el repertori
3 setmanes abans, a la reunió que fem, i jo estic fent els playbacks de 3 setmanes després. Si no, no arribaríem. Clar. I descansaràs aquest juliol i agost, o no? Em fas patir. Quan acabi el 30 de juny al Sant Jordi, agafaré algun dia, però no puc massa, perquè tinc marató i tinc altres coses. I a més tinc altres coses de fenomen televisiu pel setembre-octubre. Déu-n'hi-do. Ja ho veurem. O sigui que hi haurà nous projectes televisius i ahí lo dejamos. Hi ha alguna cosa, sí. Vale. Ja ho veureu. I el que ens deies abans, de lo de això que el 25 de juny, que surt el documental aquest del Megamix, Sí, en aquella època tu hi vas participar-hi com a David Lime, sí, clar. oi? Avui li he preguntat al meu pare si coneixia David Lime. Hòstia, tu pare, ja. M'has matat! Me'n vaig, adéu! Lleig, Pau. No, doncs no. Doncs no ho he fet amb cap intenció. Coneixes Antonio Machín? No, home, no. Lleig. No, home, no. Que bo. Pagues tu el sopar, eh? Pago jo el Ja sopar. te toca pagar tu el Ja sopar, veuràs, Pau. Déu-n'hi-do. Ho fa molt el Pau, això, Sí, no? no? Què, de convidar a sopars? Sí. Ah, doncs que bé. Vinga, va. No, això m'ha dit que sí, que t'havia seguit la pista i tant. Sí, menys mal. Bueno, no, és que fa bastanta rabieta, Què? quan et diuen... Hòstia, doncs no ho Li he he fet amb mala preguntat fe. a ma mare o al meu pare, no sé què, i tu dius, hòstia, No ho he ja fet amb mala fe. quants anys No, clar, però jo el primer disco de David Lime vaig fent 15 anys. Clar, Clar. Era molt jovenet. clar. Bueno, i hem de dir que el Pau és molt jove, també, Sí. i el seu pare també és jove, Bueno, pues ja vale? està. Vull dir que... Sí, però a mi em pregunten coses més Ja no és tan friquis, jove, eh? Llavors no Arregla-ho. pago el sopar. Té 27 anys, Tu arregla-ho. Ja no, vull dir 28. per ell. Que no 28. flipat, no, No, ja, a mi, 28 a anys. mi aquest va fer tema, l'altre aquest dia. tema del revival em fa molta gràcia perquè a vegades vas a fer coses que dius ja pots haver fet El Corazón Latino, ser el director o productor musical d'Eufòria, el que tu vulguis i tal. I la gent Sempre et pregunta et la cosa treuen- més xorres. O sigui, és molt divertit perquè a vegades dones xerrades i tal i diuen, se t'acosten a tu, que és, evidentment, els nens són de públic objectiu d'Eufòria, pel carrer para tothom, no? Però el que és molt divertit és la gent que potser té 30-35 anys que et venen i et diuen, hòsties, em puc fer una foto amb tu? I dius bueno, deu ser per Eufòria, i diu, és que tu ets el que cantava Bola de Drac. O sigui, ja que és la veritat. I dic, sí. O sigui, hi ha molt friquisme amb aquestes coses. Per mi Bola de Drac va ser, vaig posar les veus i ja està, no? I m'olvidé, no? Però sembla que a la gent li ha acabat molt. Hòstia. No, 3 de les sèries. La Bola de Drac Z, sí. Vaig fer GT, no? Sí, la GT també la vaig cantar jo. Ara ja- el Loto es voldrà fer una foto. Ara sí. Veus? És que són coses que la gent no sap. Crec que faltava, no sabia si la GT també o no. Sí. Hòstia, Bueno, en fi. quin temazo el de GT. Sí, estava guai. Estava bé. Doncs, bueno, això, esperant això, aquest documental del Megamix brutal, això Ho que veureu, dèiem, que és un resum de tota aquella època, de Està tot. molt ben enfocat. Són 3 capítols que tracten la història de Max. Aleshores, tot el que va passar, la part intríngula de l'intento de crimen de Campoya de Gà i tot el que va passar amb nosaltres, amb tota la generació que vam estar, els disjockeys, jo com a cantant, que vaig ser el primer que va anar, i ja ho veureu, és molt divertit. A més, té una part de ficció, o sigui, està rodat com... Hi ha uns personatges que fan de nosaltres i nosaltres anem comentant, és molt que divertit. xulo! Sí, és molt divertit. Que Està xulo. molt ben fet, a més. Jo vaig estar l'altre dia doblant, perquè jo vaig fer originalment en català, però les vaig tenir de doblar en castellà perquè surt a tota Espanya. Clar. I, hosti, jo no havia vist les imatges i em vaig fotre un fart de riure doblant, que vaig dir, esto què és? Diu, esto què és? No, això ho petarà, cuidadín amb això, Això anirà molt bé, és molt divertit. Doncs no, ho mirarem, el I tant. el Sí, 25 de ja ho juny veureu. ho mirarem. Sí. I això, dèiem, els nous projectes, queda a l'aire si... Ja ho veureu, ja ho veureu. no? És que, sí, de moment, l'altre dia em preguntaven què passarà amb Eufòria, i ho vaig dir, tenia una sessió al Tot es mou, als matins jo, i m'ho va comentar l'Helena i li vaig dir, Eufòria seguirà? Dic, sí que seguirà. Evidentment que seguirà, el que no sabem és com Quan. i quan. No sabem encara quan, no sé si el van donar un respiro, no sé, ja veurem què farem, però sí que seguirà segur. Bueno. Sí. Doncs esperar això, que torni Eufòria, una quarta edició, o cinquena, El que sigui, sisena, el que sigui, llarga vida, Eufòria. No ho sé, ja veurem. Sí. Doncs res, moltes gràcies, Jordi, Gràcies per a vosaltres. acompanyar-nos aquesta nit i queda't aquí, que seguiríem Sí, comentant. feu. La nit estèrica. El teu magazín nocturn.